El teixit i la història tèxtil de la ciutat d'Igualada seran l'eix temàtic de la campanya de Nadal organitzada per l'Ajuntament per aquestes festes. Amb el lema Teixint el Nadal, s'ha organitzat una agenda en què torna altre cop al Bosc Màgic i aquest amplia els seus espais i les seves activitats, pensades per omplir els carrers de la ciutat, atraure visitants i potenciar els eixos comercials d'Igualada. Podreu veure com s'amplien els espais. En aquest sentit, des de la plaça de l'Ajuntament, el passeig, l'Avinguda Balmes, Cal Font i la Rambla, amb activitats tradicionals que es desenvoluparan doncs, en aquest Nadal que farem entre tots. No? Quin és l'objectiu? I aprofito que ens acompanya la presidenta d'Igualada Comerç. Doncs bé, que ho gaudeixin els igualadins, però sobretot que vingui molta gent de fora de la nostra ciutat a gaudir, a viure el Nadal i sobretot a comprar en les botigues, en aquests espais magnífics d'aquest centre comercial a cel obert que es teixirà de Nadal per fer-ho possible. I per tant, donem la benvinguda i ens obrim, obrim els braços a totes aquelles persones que veuran a la nostra ciutat, una ciutat decorada curosament amb uns escenaris magnífics. L'antiga fàbrica de Cal Salines a l'Avinguda Balmes serà un dels nous punts d'activitat d'aquest any. En aquest espai, d'important relació amb la història tèxtil i del gènere de punt de la ciutat, s'hi podrà veure a cel obert l'exposició Teixint el Nadal, que repassarà la història tèxtil d'Igualada. D'altra banda, el niu màgic de Cal Font segueix creixent, amb un escenari situat al seu costat on durant el mes de desembre s'hi faran actuacions just després d'encendre la bombeta del calendari d'Advent. El niu, aquest any cobert de teixit fet a la ciutat, serà un espai participatiu on cada dia hi passaran coses com el calendari d'Advent de la ciutat, on cada vespre a les 7 de la tarda, des del dia 1 fins al 24 de desembre, els fanalers encendran les bombetes que marcaran el compte enrere per arribar al Nadal, tot explicant històries de màgia i llum. Una altra de les novetats és que el niu màgic de Cal Font creix. Va ser un èxit, ha estat un èxit, i volem donar-li un fort impuls en aquest niu màgic de Cal Font, que creixerà en un escenari on hi passaran moltes coses i moltes sorpreses i que, per tant, aquest mes de desembre es faran actuacions d'entitats de tota la ciutat i que, per tant, podeu estar segurs que hi passaran coses extraordinàries. La darrera novetat serà el Bosc dels Tions al Passeig Verdaguer, que aquest any compta amb la participació de la majoria d'escoles de la ciutat i que estrenarà il·luminació especial i nova escenificació. Els Tions arribaran a aquest espai divendres 15 de desembre. El tret de sortida de les festes tindrà lloc aquest divendres, al vespre, amb l'encesa de la il·luminació nadalenca, un espectacle que presentaran els fanalers de la ciutat.